Penso que amb ells també està bé escoltar-los i són nens i nenes que cada cop, per exemple, els agrada més connectar a casa seva amb l'escola, van amb patinet o van amb bicicletes o van inclús amb cotxets perquè tenen germans petits i realment ens trobàvem amb un problema a l'escola de la Floresta i és que arribar-hi era difícil. Llavors, jo sempre hem pensat als de l'escola de la Floresta que una ciutat que presumeix de ser una ciutat que cuida de la seva infància no podia permetre's tenir una escola on els nens no hi poguessin arribar de manera tranquil·la. Per tant, estem molt contents que això pugui ser així. Ha sigut una reivindicació molt de famílies, he de dir que no tant de mestres, no perquè no ens hi sumem, sinó perquè teníem altres coses al cap. Però el dilluns ells saben que m'he vingut aquí a parlar amb vosaltres i doncs també us ho vam dir això, que estem molt contents, que hi ha hora i que no us penseu que s'hauran acabat les reivindicacions. Jo porto 10 anys aquí i ja he après que els de la Floresta, si no reivindiqueu coses, no passen. Per tant, doncs, moltes gràcies. Meu nom és Moisés, vinc de la Comissió de Mobilitat de l'AFA, representant de la mestra de la Xènia. I bueno, jo estic recent, ja porta molt temps, i, però sí que és veritat que es veia la necessitat de començar a millorar aquesta mobilitat per accedir a l'escola. I jo celebrem, aquest, per a nosaltres és com un primer pas que era necessari de la baixada, i ara esperem que es facin els següents passes, que és una de les reivindicacions últimes en les que hem tingut converses i reunions amb l'Ajuntament per la rotonda, per fer un pas segur pels nens que vagin caminant o en bici, i hem demanat que pugui haver un semàfor a demanda, que es pugui fer una mica de reducció de la velocitat dels cotxes que venen a la rotonda, i aquest seria el següent pas que esperem que es faci aviat. També depèn de la Diputació, aleshores veurem en quin moment es podrà fer. I també un tercer pas que també està previst, que ara ja suposo que després parlarà Francesc, d'accedir a altres, no només la baixada, sinó altres camins, altres accessos de carrer propers, a veure si també s'acaben de fer, perquè els nens puguin anar tranquils, tan sols, com acompanyats, en patinet, en bici, com sigui. I, bueno, això, contents d'aquest primer pas. Bé, a tots, jo vinc amb el nom de l'Unici, que nosaltres estem aquí cada dia, de dilluns a diumenge, i ja els afegim aquesta celebració perquè era una mica llestimós veure com els nanos i les famílies pujaven i baixaven per aquest carrer. Ho celebrem també. Doncs contents de que s'hagi aconseguit això, perquè és una cosa important pel barri, i també creiem que és important que s'hagi aconseguit des del barri, apretant des del barri. Creiem que és molt important que les entitats ens posem d'acord amb ajudar-nos entre nosaltres i reivindicar conjuntament les coses que ens fan falta, perquè de fet tots compartim més o menys les mateixes necessitats. I hem de continuar perquè queden moltíssimes coses per fer, com ja heu dit vosaltres, hi ha molts altres carrers que també s'han d'arreglar, hi ha zones que s'han de posar més descens i hem de seguir amb empenta i amb cohesió. Fora de res, gràcies. Bon dia, em dic Esteve, tots em coneixeu, i jo no vinc en representació de ningú. Sóc un veí de la Floresta com vosaltres. Però dona la casualitat que vinc aquí davant i veig la baixada, bueno, em diuen de Can Llobet, però és que abans sempre s'ha dit la baixada del Païssa. Des de que jo fa molts anys que vinc a la Floresta, hi havia un senyor que era constructor i baixava amb el seu 4L, no? I no hi veia gaire, i baixava i tot Déu com baixava ja s'apartava, perquè era un problema, no? Però llavors, com que era molt conegut a la Floresta, i ell vivia dalt i baixava cada dia i pujava, perquè tenia uns ovs aquí baix i també feia coses de construcció, li deien al Païssa i li deien a baixar al Païssa. Bé, després de 30 anys que portem una mica reivindicant aquest carrer, perquè és bastant un eix central amb anar a l'escola i vindre aquí baix, doncs ha sigut, doncs, una mica de miracle que ho fessin, no?
I bé, quan l'han fet, jo, que sóc una mica reivindicatiu, voldria demanar a l'Ajuntament que posés una mica més d'èmfasis quan fa una obra, perquè envia persones que no són de l'Ajuntament tècnics, que contracten i no tenen l'interès que podia tindre l'Ajuntament amb que això l'obra s'acabés bé, perquè s'ha acabat bé, però això a trompicons. L'altre dia baixava un cotxe, bueno, dos o tres cotxes baixaven i els hi vaig dir, escolta, que baixeu per aquí, que és contra direcció. Diu, no, aquí no hi ha lletreros. O sigui, que fan una obra, van treure els lletreros i no els van tornar a posar. Després hi ha cotxes que s'aparquen també allà, no? I que es té que vigilar perquè, esclar, si aparquen els cotxes ja no val per res, no? Llavors la gent ha de passar pel mig i és un problema. Només que, bueno, tenim una cosa més a la Floresta i que ho celebréssim tots i que anés molt bé i que, ja dic, que l'Ajuntament, que jo crec que posés una mica més d'èmfasis amb la Floresta, perquè em dóna la sensació de que tots els partits polítics que han passat per la Floresta, jo crec que tenen una mica de desídia a la Floresta, no hi posen el que posen a Sant Cugat, no? I jo crec que tothom es mereix, pues, ja que som veïns també de Sant Cugat, ens mereixem el mateix. Gràcies a tots els assistents que heu vingut i, a més, aquesta paella me la vaig jugar amb el Piqué, que al final, pues, allà està. Li vaig dir que oh, aquest any no ho faran, això de la baixada del Païssa. Diu, sí, sí, aquest any sí, però jo no, perquè ens vaig jugar una paella. Jo no sé si és aquesta o me'n deu una altra, Però bueno, jo ja li perdono i amb aquesta en tenim prou. Vinga, felicitats a tots. Molt bé, molt bon dia. A veure, jo sóc, en principi, tal com deia la Xènia, el representant de l'administració, com a antic alcalde de l'Ajuntament de Sant Cugat. A més, amb, no, vinculat a tot el tema d'urbanisme, de construcció, de tot el tema d'habitatge i, per tant, implicat directament amb el tema. Afegiria que, a part de representant de l'administració, soc veí de la Floresta des de fa 2 anys i mig i per tant doncs, conec la realitat de la Floresta, pare de l'escola, pare de l'Olímpic, per tant diguéssim que toco aquí unes quantes tecles. La veritat és que bueno, com a administració evidentment també hem de celebrar doncs, avui que puguem obrir aquest carrer, és una reivindicació de fa molt de temps, molt esperada. I les dues cares de la moneda. Jo crec que per una banda ens hem d'alegrar de que per fi sigui una realitat i que inclús jo crec que és un model de tot el, això que dèiem, no? Del tornem a caminar per la Floresta, aquesta reivindicació que de fa tant de temps, que a més doncs, amb el pla de mobilitat doncs, també s'ha anat treballant i per tant podem visualitzar aquesta primera realitat, però sí que és veritat que el que no pot ser és que les obres treguin tant de temps. No? Des que reivindica fins que es fan els projectes, fins que s'acaben les obres, doncs passa molt de temps. No? Llavors, bueno, en la posició que estic ara, jo crec que podré, doncs, o intentaré en la mesura possible doncs, que aquestes realitats doncs, no s'allarguin tant en el temps. Què més? Bueno, volia excusar també l'alcaldessa, que avui no pugui venir, però que també està implicada i coneix la situació i coneix la problemàtica de la Floresta de primera mà. I poc més, en tot cas, que a partir d'aquí doncs, puguem celebrar moltes més inauguracions i obres. Només apuntar que tenim, amb el nou govern tenim molt clar que aquest és un primer tram del que és, ha de ser el camí escolar fins a l'escola. Per tant, tot el tema del semàfor que es comentava està encarregat. Estem encarregant també ja el projecte per seguir la realitat del camí. Perdó, això, des del pont del diari fins a l'escola i que tenim moltes idees al cap, sabem moltes de les problemàtiques de la Floresta i farem el que podrem en aquests propers 4 anys. Gràcies. Doncs, nois, moltes gràcies a tots, especialment a l'Esteve, que ha posat aquesta veu de el veí, no? No represento a ningú, represento a mi i ens representa a tots. Jo crec que aquesta és una mica la veu de la Floresta. Som moltes veïnes i molts veïns que lluitem des de diferents àmbits i ho seguirem fent, i ho seguirem fent per aconseguir que el pas de l'estació torni a ser el barri i deixi de ser una propietat privada com és un restaurant i moltes altres coses. A més, volia aprofitar per donar les gràcies als nois i a les educadores i educadors del Centre de Menors de Lledoners que han vingut avui a compartir la paella amb nosaltres. És un orgull per a les veïnes i veïns de la Floresta que vinguin, perquè volem ser un barri d'acollida i que millor
que fer-los tots un aplaudiment i agrair-los que hagin decidit compartir aquest temps amb nosaltres. Estan jugant a futbol. No, els educadors no. Doncs moltes gràcies a totes i a tots i ja podem posar-nos a la cua per anar ja està, a dinar, que és el que han vingut, en definitiva. No està. Quan falta? Quant falta? 20 minuts? Sí, doncs ara podeu xerrar durant un quart d'horeta i després aneu olorant i quan us sentiu a punt us apropeu. Molt bé, no?